Hola, guapos! Aquesta setmana el Joan i jo us continuem proposant que feu activitats de programació. No sé si la setmana passada les veu fer. Us van agradar? Jo espero que sí. Mireu, l'enllaç que us he posat al Safamut és exactament el mateix que la setmana passada. Però heu d'actuar de diferent manera. Si veu acabar l'activitat, tota l'etapa, actuareu d'una manera. Si no la veu acabar tota, actuareu d'una altra. Val? Ara us intento explicar les dues maneres. Mireu, us mostraré la meva pantalla. Suposo que ara ja l'esteu veient. El vídeo, si ja el veu veure, us el podeu saltar. Si veu fer unes quantes activitats, però no les veu acabar totes, el que heu de fer és clicar sobre el nombre de l'activitat en la que us veu calar. Val? Per exemple, si jo vaig arribar fins a l'activitat 7, començaré per l'activitat 8. Per tant, he de clicar damunt del número 8. I esperar que se'm carregui. Quan se'm carrega el número 8, el faig. Recordeu que m'hi he de fixar la posició de l'abella, la posició del rusc i tot el que em demana per arribar-hi i anar enganxant els blocs en aquest panell de color taronja. Molt bé. Si ja vaig acabar tota l'etapa número 7, hauré d'anar a fer l'etapa número 8, que és la que us proposo per aquesta setmana. Com puc anar directament a l'etapa número 8? Veieu aquí aquesta fletxeta taronja que a sota posa més? Doncs clico on posa més. Quan es carregui, una mica de paciència, m'espero, se'm mostrarà tot el panell amb totes les etapes i si vaig tirant avall, veieu, n'apareixen més. He d'anar a l'etapa 8, artista, seqüència. Clico al número 1. Com sempre, a l'inici m'apareix un vídeo. Ja sabeu que aquests vídeos estan en anglès, però el que ens interessa és mirar les imatges, no escoltar el que diu el nen. Tot i que si ho anem escoltant també ho podem anar aprenent. Doncs veig el vídeo i quan s'acaba el vídeo puc començar a fer la primera activitat. Li dic d'acord i començo. I faig exactament igual que la setmana passada. Vaig acabant totes les activitats de l'etapa i veig que al final n'hi ha un parell que em fan un test per veure si ho he entès. Si arribo fins aquí, ja ho puc deixar. Ja he fet tot el que tenia planificat per aquesta setmana. Ja sabeu que si no arribo fins al final, tampoc no passa res. La propera setmana podré continuar des d'on m'havia quedat. D'acord? Doncs bé, nois, això era el que us volia explicar aquesta setmana. D'acord? Que us vagi bé la feina. Adéu.